El racó de pensar, a Territori 17. Doncs quan passen 5 minuts de dos quarts de 12, saludem a la Maria López, a Ràdio Cardedeu. Maria, molt bon dia. Bon dia. Molt bon dia, Jordi Vicenç, com esteu? Molt bé. Eh, anar fent, anar fent. Heu vist amb quina energia arribem des de Cardedeu, allò així, amb aquest aquest any sí. pre Sant Jordi. La vostra energia ja habitual. A Cardedeu sempre esteu com un tro, eh? <laughs> Això ja estem, estem. És que estem ja escalfant motors per demà, que tenim allò una, una diada molt esperada, molt desitjada, sobretot després d'aquest de, de any així tan complicadet. Mm -hmm. I hi amb ganes, i amb ganes. Mireu, us vull explicar una cosa. Precisament va. ara que parlàvem de, de Sant Jordi, fa un parell de dies vaig tenir l'oportunitat d'entrevistar l'Ousman Omar, que és el fundador de l'ONG Nasco Feeding Minds, Després va venir TV3 ahir i ja em va copiar l'entrevista, però això ja és un altre tema. Però ja, ja passa. Però jo us faig una vegada. Ja, Estan sempre pendents de què fem aquí, ah, eh? I no. està Doncs pues toma. No, ara us ho explico. una, és una mica això avançadeta del Lletra Ferits de la setmana vinent, que podrem escoltar aquest home i la seva història de vida, que realment és brutal. Però una de les coses que em va impactar amb aquesta entrevista és que em va explicar que quan als 17 anys va arribar a Barcelona, després d'un viatge infernal de 4 anys des de Ghana, va arribar a Barcelona i eh, uh, anant pel carrer, d'alguna manera, ella es pensava que estava com a la terra promesa, no? I resulta que anava pel carrer saludant així tothom amb l'alegria arribat al lloc ideal i la gent el rebutjava i es separava, no? Va trigar uns dies, de fet, en adonar-se que la gent, el que sentia en veure'l era por. I li va impactar bastant, no?, això d'adonar-se'n que la gent sentia això. I en un d'aquests primers dies es va creuar amb una dona pel carrer, la Montserrat, que sí que se'l va escoltar una mica més eh, i el va ajudar a arribar a la Creu Roja que és el que ell intentava arribar amb, amb anglès, que és l'únic idioma que parlava aquesta dona, la Montserrat va trucar al seu marit que sí que parlava anglès el va passar per telèfon Bé, es van més o menys aclarir aquell dia i ella li va deixar el telèfon dient-li, escolta, si necessites alguna cosa, així urgent, fes-me un truc. I ell, després uh -huh. d'unes primeres setmanes complicades, dormint al carrer i tal, va decidir-se trucar a la Montserrat, perquè ell no és la vida que volia aquí d'alguna manera, ell volia treballar, volia fer coses, i després de diversos cafès amb la Montserrat i amb el seu marit, eh, uh, i de certes burocràcies, la Montserrat i el seu marit el van acabar acollint. I ell així es va instal·lar amb aquesta família d'acollida, que realment doncs, li van donar l'oportunitat d'estudiar, d'avançar, de treure's dos carreres i un màster i acabar fundant aquesta, aquesta ONG. Eh, aquesta història no és l'habitual quan hi ha un acolliment, però sí que em va fer pensar d'alguna manera en què passa quan els nens i nenes, quan els infants es troben en aquesta situació on sí que tenen una família, però aquesta família no se'n pot fer càrrec, pel motiu que sigui. Eh, quants nens hi han realment en, en aquesta situació. Com respon el sistema quan es dona una situació així? Quins tipus d'acolliments hi ha a Catalunya i en quines condicions es donen? Com és també acollir temporalment un infant a casa? Són moltes preguntes per les que avui intentarem donar resposta a les que ens doni una mica de temps. Ja sabem que el temps sempre és una mica limitat. I per això avui comptem a l'estudi amb en Lluís Vallès. Mm -hmm. Ell és president de la Coordinadora d'Associacions de Famílies Acollidores de Catalunya i també és acollidor de dos joves. Bon dia, Lluís. Hola, bon dia. I contem també amb la Maite Roc, ella és també mare acollidora de Cardedeu. Bon dia, Maite. Bon dia. A més, hem tingut la sort que els dos són d'aquí, de Cardedeu, han pogut venir uh -huh. així, així de manera ràpida i desplaçar-se als estudis. Uh, comencem perquè hi ha moltes preguntes sobre la taula, però així d'entrada, perquè ens puguem fer una idea. Lluís, quants infants hi han amb famílies d'acollida avui dia en Catalunya i quants estarien esperant una família d'acollida? En, en famílies d'acollida, diguem-ne, d'acollida en famílies alienes, diguem-ne que no tenen res a veure amb la família de l'infant, hi ha uns 900 infants que estan, que estan amb, actualment vivint en famílies. I després, que estiguin esperant, no ho sé, perquè moltes vegades la mateixa administració no proposa, no? Però infants que estiguin tutelats per l'administració, o sigui que l'administració és la que és la, la tutora d'ells són uns 7.000, 7.000 i escaig, dels quals uns 4.000 i escaig estan vivint en centres de menors. O sigui, hi ha centres d'infants i centres d'adolescents, no?, en el qual hi ha 4.000 nois, en teoria podrien ser acollits, segur que n'hi ha molts que tenen determinades dificultats que ho fa difícil, però uns 4.000 i escaig que estan vivint en centres actualment i no pas en famílies. Per tant, podem dir que fan falta famílies? Home, evidentment no. <laughs> és a dir, no sé si comparat amb altres països estem amb unes xifres correctes per baix, això no sé si ho valoreu, eh? no, no, no estem. Altres països tenen molta més tradició de l'acolliment. També tenen un altres models d'acolliment. Jo crec que aquí l'acolliment s'assimila molt més a realment una família que acull i integra l'infant totalment a la família. Vull dir, probablement aquí fem poc acolliment, però és un acolliment, i jo penso, que de qualitat, que estem substituint la família i fent de família de pare i mare exactament, no? I no només eh, donant-li les necessitats bàsiques al noi perquè d'alguna manera des de fora, les persones que desconeixem una mica, eh, entenc que hi ha diferents tipus d'acolliment, Uh, també en funció de la situació de la família o de la durada, no? Sembla sí. que va per aquí el tema. Si ens pots fer una mica de... Sí, mira, hi ha el que seria l'acolliment d'urgència i diagnòstic, que aquest és com molt definit, és a dir, un noi que un, normalment és un nadó, que el, li fan una retenció hospitalària perquè saben que aquella, aquella mare o aquella situació no podrà portar-lo a terme, no? I mentre s'estudia veure què fem amb aquest noi, se'l posa en una família d'acollida. Això és una, en diuen urgència i diagnòstic, i més o menys... Pot pot durar uns sis mesos, a vegades dura un any, a vegades dura més, perquè no se sap ben bé què, què passarà, i seria, diguem-ne, les persones que volen tractar nadons i amb una durada com molt definida, fins que no sapiguem què fem amb aquell noi i ja el tinc jo a casa. No? I després ja tenim els acolliments simples o que a vegades són de curta durada, però més aviat són de llarga durada o permanents, no? que aquí sí que no sabem què passarà. O sí, sigui, la gran pregunta de l'acolliment és si tu acolliràs un noi i no saps què passarà. El més habitual és que es quedin a casa tota la vida, però mai saps què passarà, no? És potser la gran pregunta, però que normalment la resposta és, és com bastant... A, a la, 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 més habitual és dir, es quedarà a casa i depenent de com va, viatgi, com bufi el vent, anirà d'una manera o de l'altra, però és aquesta, no? Serien com, jo penso, les, les dos grans, no? Després hi ha altres, no?, que seria el preadoptiu, però l'acolliment preadoptiu té finalitats adoptives i bàsicament és un pas per l'adopció i malgrat s'assembla molt a moltes coses, no és exactament el mateix i també hi ha un altre acolliment que per això els números, diguem-ne, no quan he dit 7.000 nois totalats i 4.000 en centre, que són acolliments que fa la pròpia família o familiars de les de la, de la del mateix noi, no? Aquest l'acolliment en família extensa. Aquesta incertesa de la que parlaves de si és que tota la vida si no, creus que fa que la gent no s'atreveixi vegades a oferir-se com a Família d'acollida. No sé, jo m'hi vaig atrevir, la Maite també s'hi va sí. atrevir, no? Fica... Aquí anem amb la Maite. Explica'ns una miqueta bon la, la, el, el teu cas. No sé si... Desconec d'entrada quan t'inscrius. T'inscrius ja com per casos d'urgència o de llarga durada? Uh, sí. sí, sí, sí. O sigui, tu ja et vas oferir d'entrada? Jo em vaig oferir d'acollir un nen pel temps que fos. fos... En teoria no era d'urgència. Jo era un acolliment simple, que és la que m'han doncs pues, ara ja sóc permanent, de, després des, d'uns des anys, i jo en un principi ho vaig fer -ho sense pensar en res, si el nen se'n va, si no, jo només volia ajudar a un infant que tingués les mateixes oportunitats que, que qualsevol infant amb una família més natural, no, no tant desestructurada. Explica'ns una miqueta, quants anys tenia, quan va arribar a casa, eh? no sé si es pot saber una mica quina era la situació, perquè estava en situació d'acollida... Ja bueno, tots els nens quan estan en situació d'acollides perquè els han, perquè els han retirat d'alguna manera de la família biològica, eh, perquè no es poden fer càrrec, i llavors, bueno, llavors... Uh, eh, alguns passen a famílies d'urgències, alguns, bueno, si m'equivoco, com dius, eh, Lluís? Alguns uh, passen a, famí... A, a, un centre... Quina pressió tenir que Lluís que controla tant no, no. el... Tema. Ah, llavors, a vegades alguns passen a, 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 a centres d'acollida, i nosaltres vam acollir un nen amb 3 anys que està en un centre i ara ja portem 8 anys visquent amb ell, molt bé, encantats de la vida. I... I, bueno, és, una, és molt intens tot. És molt intens perquè el sistema no ajuda gaire. No ajuda gaire perquè a vegades, eh, bueno, des de les ICIFs, ets la seva mare, pare, però legalment no ets, no ets a vegades no tenen prou en compte de, de, de consultar-nos, perquè som els dos, que més, el meu company i jo, que més coneixem el nen i a vegades no et consulten gaire, de com faries això, com fan l'altre. I, i, Eh, bueno, no sé, no sé, Crec, Creus que no, o sigui, que igual no sosté en mateix valor que si fossiu pares adoptius o pares biològics en aquest sentit. L Legalment no ho ets. Clar. Llavors aquí sempre hi han entitats que estan fent, diguem-ne, com tota la gestió ar teu de en, en teoria de donar-te suport, no? Jo sí que crec que a mi sí que em van tenir una mica més en compte, però depèn molt de la situació, perquè a vegades si les coses van bé, doncs tothom, tot, és, tot va molt bé. Quan hi ha problemes... Perquè una cosa que diem molt, de dir... Bueno, la seva família no se'n podia fer càrrec. Si, si li han retirat la tutela a la família no, no ha sigut per qualsevol tonteria, no? És Carai, perquè alguna, alguna cosa greu a darrere hi ha, no? I que a vegades pot ser un simple abandó, i llavors potser no és tan greu, però vull dir, allò, allò era complicat. I treure una tutela no es fa així, mira, no, no el portaves a escola, no? és, és bastant més greu. I per tant has de reconstruir moltes coses d'aquells nois, no? O d'aquells, com sigui. I que tot això a vegades et porta a situacions molt complicades, i després tu has de donar explicació hi ha mesures que es prenen que bueno, a vegades estàs una mica al mig entre el qui pren les mesures tu que el tractes i que realment el coneixes com deia mm. la Maite i, bueno, i, i anar reconstituint que aquest noi pugui tenir una vida digna i que es pugui créixer i que es pugui però clar, sempre curar. viuen com aquesta inseguretat no? de... Uh, clar, si em tornen a abandonar sempre tenen com una por a l'abandó no? menys la, la meva experiència eh... Uh... I clar, perquè és que estan amb nosaltres, però també al mateix temps tenen visites amb la família biològica, que, que clar, sempre be, tornen, doncs, pues, remoguts. Llavors, tan poc a vegades es contempla si aquelles visites pel nen eh, són satisfactòries, si li pot sentar bé o no. O sigui, no, no contemplen això. S'han de fer visites perquè s'han de fer visites, perquè han de tenir el, el contacte. Llavors, a vegades penso que s'haurien de posar més a la pell dels nens no? I a més, quan ja portes molt temps, com jo, que ja porto 8 anys, bueno, aquest nen ara, si, si té visites, què li aporta? Li porta benestar? Li porta sofri... patiment? Pues, si li porta patiment, anem a plantejar, si, o si portes ja molts anys, com jo, com ja amb, amb aquest acolliment, hòstia, passem a veure si, pod si podem adoptar-lo d'alguna manera, no? Més que tot perquè l'any estarà relaxat, no perquè sigui meu ni res, no vaig fer un acolliment perquè sigui meu, o sigui, vaig fer un acolliment perquè volia ajudar algú a la vida i el meu company igual. Llavors penso que es posen poc a la pell d'aquests nens. I, I a vegades des de la que jo he tingut... Eh, bueno, no ho sé, no, jo no m'hi he entès gaire, però tampoc a vegades he bueno, hi ha algun objectiu de cara d'aquest nen que ja portem vuit anys? Què, què, penseu fer? O sigui, que, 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 com podem acompanyar-lo? Seguint igual. Pen sobre la marxa. Llavors, jo em, em queixo mogollon. O sigui, no pas amb la marxa, amb la vida d'algú. O sigui, s'ha de fer un plantejament de dir, bueno, o fer després de molt de temps, bueno, què fem? A veure, fem una reunió, ens parlem-ne. No, no hi ha això, no es planteja res, és anar fent, anar fent visites, el nen va, torna, hi ha una crisi de l'hòstia, i tornem -hi. Quan el estat tranquil, una altra vegada, visites, desmadre, hòstia, otra vez. No? I llavors, això penso que... Bueno, que s'hauria de tenir en compte. Quin és l'objectiu una mica aquestes, l'objectiu formal, eh? Diguéssim, perquè potser vosaltres no hi trobeu cap sentit, però suposo que formalment deu haver-hi una raó per la que es facin aquestes visites bueno, periòdiques. Que aquestes visites, diguem-ne, estan pensades amb, amb dos objectius, jo penso, eh? Un, un és per la possibilitat de quan retornin, però com ja he dit abans això és la, la, la menor, eh, o sigui el, eh, és el que menys passa, però per quan retornin, doncs que gent tingui contacte amb la família a la qual retornaran, no? I es coneguin i tal. Aquest... Aquí, aquí, en aquesta part, diguem-ne, el plantejament potser hauria de ser lo, lo que, el que diu la que diu la Maite, no? De dir, Depèn de quin objectiu tinguis, pues, les fas d'una manera o d'una altra, no? I després l'altre objectiu és, jo penso que de cara a ells, no? De dir, bueno, que coneixin el seu origen, que coneixin els seus pares, que coneguin d'on venen, qui són, qui eren, no? Que és una de les grans avantatges respecte a l'adopció. Jo sóc do... sé d'on vinc, sé per què no puc viure amb els meus i he anat a parar una altra família. Tot això ho sé, per un nen a vegades pot ser difícil de manegar, i, però, bueno, i clar, depenent una mica de quin és l'objectiu final, doncs pots fer-les d'una manera o de l'altra, no? El problema és que jo penso que els adults tenim doncs, un ritme de dir, bueno, l'any que ve ja farem això, l'altre farem allò i tal, no? Per un nen, un o dos anys o tres, són molts, no? I clar, dir, no, bueno, ara farem visites i l'any que ve ens ho tornem a plantejar, no? I, I, per ell un curs és tot un món, no? I, bueno, i aquí jo crec que és quan plantejaves de dir, bueno, i sabeu quan retornaran o no, o si això frena? I si a mi alguna cosa frena més, és molt més aquest tema de la gestió de les visites i dels seus orígens, que no si marxaran o no, perquè un, nen, un fill natural també acabarà marxant en un moment o altre, no saps què passarà, i això, no? I llavors aquesta incertesa jo crec que al final existeix, però està, no, no, no està en el dia a dia. En canvi, les altres coses, el que t'ha passat, les teves visites, les teves dificultats, com t'adaptes a mi, com s'adapta aquesta disquizofrènia de tinc dos pares, tinc dos mares o quatre pares, com pot ser el cas, no? Això és molt més difícil. Lluís, en el teu cas també també ets pare acollidor, passes que els teus sí. ja, són, ja són grans. Ja són grandots, sí. 25, 26... 24 i 26. 24 i 26. Sí. Eh, que a més, dèiem abans que de aquí l'any que ve farà 20 anys que els vas, que sí, els vas acudir. Sí, sí, m'ho has recordat tu i m'he fet gran de cop. <laughs> Haurem de celebrar-ho. Ai, pobre, sortirà d'aquí frustrat avui, de la tertúlia. També, d'alguna manera, amb aquestes visites, les recordes també, com deia la Maite, com un moment de, de desajustament, per dir-ho d'alguna manera, emocional pels, pels nanos? Totalment, totalment. Era la part més complicada. Eh? les vam anar modificant a mesura, amb la lentitud aquesta que explicava la Maite, no?, de dir però es van anar modificant, es van anar espaiant perquè no, tenien, no, no hi havia possibilitat de retorn cap als principis va pensar com un retorn i dius, però si no tornaran, què estem fent, no? i es van anar espaiant fins que la família d'origen es va desentendre, ja no els va voler veure més eh, que devien tenir 14 anys o algo així i em va dir, bueno, ja no m'interessen aquests nois no? i ells es van sentir alliberats o al revés, es van sentir rebutjats? va ser un alliberament, sí que és que ha de ser complicat, no? una mica el que deia ell, a el, l'haver el, el de gestionar aquestes visites quan tu ja tens ah, la teva vida i el teu molt, dia a dia. Són molt petits per gestionar això. Si jo, per exemple, ja he tingut problemes amb la meva, amb la meva mare, que la veia cada dia, imagina't, per aquests nens gestionar... Saps? És molt difícil, no pots demanar-li un nen petit gestionar això. No, jo... No, sí, sí. I, I jo penso una mica més amb l'objectiu. que Si fas unes visites per quan tornis, però allò és mentida, són fictícies. Sí. Si les fessis de dir, mira, et vaig a veure per Nadal, per Semana Santa, per vacances, amb la freqüència que sigui, és molt diferent. Mira, et vinc a veure, però tinc molt clar on estic, no? I d'altra manera, era una situació com molt irreal. I llavors això jo crec que generarà més, més disrupció. De totes maneres, a mi m'agradaria una mica ser una mica més positiu, yeah. no? Yeah, una mica yeah, a mi també. La que mal, no, però que mal, malgrat aquesta dificultat, perquè l'hem detectat de principi, no? home, és dir, estàs donant una vida digna a uns nois que estaven vivint a un centre, no? I al centre, per molt bé que ho facin, per molts educadors sensacionals que hi hagin, per molt tot, no tenen el que tenen a casa nostra, no? Sí. O a casa de qualsevol família, eh? jo crec sí. que tots ho molt bé. I jo penso que només això els hi canvia la vida. Sí. I, I si tu saps manegar tots aquests conflictes que he portàvem mira, endavant, no? De dir, jo penso que la vida digna, o de l'exemple que posaves, que potser és una mica exagerat, no? De dir, al final pues, tens, tens un camí a fer a la vida perquè te l'ofereixen des d'una família a una altra, és, eh, jo penso que és molt millor que no el que tenien abans. Hem parlat una mica de quines és ara les situacions dels de, de infants que passaven a situació d'acolliment, però no sé si podríem dir que existeixen també uns, unes, eh, família d'acollida ideal, unes característiques ideals per ser família acollidora. No, us estic posant en tela de judici cap dels dos, eh? És més aviat no sé si formalment existeixen uns requisits, jo que sé, que per exemple diguin, no pots tenir mm, fills on ha d'haver algú que treballi a casa, no sé si existeixen mm, O sigui, es fa un estudi de les famílies que puguin fer-ho i les entitats aquestes ho fan i per les famílies que coneixem, que en coneixem bastantes, no hi ha un model determinat. Sí que és veritat que, per exemple, en el cas d'urgència diagnòstica, colliràs un nadó durant sis mesos o un any, home, si no estàs a casa i els dos esteu treballant, una mica complicat de fer-ho, no? No crec que tampoc hi vagis a, preguntar-ho, no? I de l'altre, jo crec que famílies de tot tipus, no? Mentre hi hagi una certa estabilitat a sí. casa i això, hi han famílies de parelles homosexuals, monoparentals, famílies normals, famílies amb fills... Crec que famílies amb fills, per exemple, també és una cosa que pot ajudar molt, no? I, i de fet, sempre t'ho diuen, oh, no? Preferim que hi hagi un germà gran que també digui cap on s'ha d'anar, no? Però, bueno, cada cas és cada cas i hi ha absolutament de tot. Sí. Sí, sí. Sí. Mm, sí. Em trobem estar com un any anant a l'AICIF, fent així com... ens feien com unes... Bueno, te fan fer un test, bueno, xerrar sobre el, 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 el que et va passar a tu, la vida, no sé, per veure si és idòneo o no, no? I... És molt més ràpid que els processos d'adopció. Sí, just t'ho perquè... anava a preguntar, sí, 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 perquè sempre m'han explicat que els processos d'adopció són com molt llacs, molt farragosos, molt... Aquí passa una mica al revés. Una, que els infants ja hi són. Hi ha 4.000 i escaig en un centre a Catalunya, no? no és, hem d'anar a buscar infants per acollir, no? I, I la segona cosa que passa és que, com que la tutela la manté l'administració i és una cosa que és reversible, no?, és a dir, si passa alguna cosa podré tirar enrere, no?, el, el procés és molt, és molt més ràpid. En un any, normalment, una persona ja, ja pot estar collint gairebé. Sí. A no sé que tingui un, un, un perfil molt específic, no?, és a dir ha de ser un nen molt petit, que tingui això, que tingui allò, però ja no no a passar. És molt més ràpid. No sé si sabeu també si durant la pandèmia o fins de quina manera ha afectat eh, tot aquest eh, confinament i tal en els processos d'acolliment. Vam patir-ho, vam patir, sí, sí. Jo crec que el meu fill, jo crec que li va connectar amb les... Com que no veia els amics, vam estar tancats, jo crec que li va, li va connectar molt amb les seves pèrdues, amb les seves pors... I jo a casa ho vam patir bastant, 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 eh? I encara ara que no, encara no pot fer com vida nor normal del tot, com abans, a vegades li costa, està com més rebotat, no sé. A nosaltres va ser bastant dur. Per, per la resta de situacions, sobretot, que suposo que també preguntaves pel procés, procés d'unitat i tal... Va, va afectar una mica les visites en les famílies biològiques, sobretot a la primera onada de la pandèmia, i en els processos d'idionitat, però després s'han seguit amb normalitat. Es fa servir més el Zoom, com fem tots ara, no? que, però, però sí que s'ha anat, anat mantenint. No? De fet, va haver-hi una proposta que inclús eh, nens que s'apartaven a, prim a, primera onada, no sé si recordeu de que alguns pares agafaven el Covid, els ingressaven, alguns nens sense altres altre tema de família quedaven desemparats, no? Hi va haver inclús una crida perquè la gent temporalment fes un acolliment. Allò també es va posar dintre de l'acolliment. La, de Del sistema d'acolliment. Sí. Uh, ja quasi per acabar, suposo que ens deuen estar escoltant famílies que potser s'ho han plantejat en algun moment, allò de, ostres, podríem fer-ho, no podríem fer-ho, i que potser deuen tenir uh, dubtes o, o inquietuds. No sé si els hi... Qu Què els hi diríeu, d'alguna manera, vosaltres? O sigui, no... hi ha vegades que espanten més, en plan, pensa molt bé... O, o ara ja des de l'experiència animaríeu d'alguna manera més gent a, a passar per aquest procés? Vols la veritat o vols... <laughs> Sempre, Sempre, perdura que sigui sempre. Jo sóc la, la pitjor recomanadora com a mare sent mare, eh? Des d'aquí sempre dic <laughs> ja. penseu vos molt bé. No, hi, hi ha una part d -d difícil. Bé, bueno, sí. això jo crec que la Maite coincideix amb mi, eh? És sí. ja. difícil, però jo ho tornaria a fer. Sí. Si hi ha molt benefici, però has d'estar disposat a totes aquestes mm. dificultats. També repetiries. Sí, sí. No, també. Doncs, escolteu, amb aquest, amb aquest repetiria i amb aquesta part més optimista i més maca que també ens deia el en Lluís abans, ens arriba la música del final del racó de pensar d'avui. Uh, Jordi i Vicenç, de seguida us torno un relleu cap a Vic, però abans deixeu-me recordar que dijous vinem, tornarem a estar aquí, i parlarem del porteig de nadons. A més, tindrem una demo aquí in situ a l'estudi. Així que res, seguim dijous vinent amb una nova tertulia made in racó de pensar. Doncs molt bé, Maria, fins dijous vinent. i ja ens has comentat el tema, per tant, ja estem alertats i avisats, eh? Uh, bona diada de Sant Jordi, per cert, eh? Bona diada, companys. <laughs> molt bé.